Aquesta història comença amb una foguera. Som a finals de la primavera de l'any 1310 i el fred encara campa pels carrers d'un París d'artesans i gent d'armes, de clergues i de pillets. Unes dones virtuoses me'n van ensenyar. Els deien les beguines. La vostra ànima, l'ànima de cadascun de vosaltres, fos en aquest món, i que el món, la carn, el diable, els quatre elements, els ocells de l'aire i les bèsties que muden la pell, la turmentessin, la devoressin i l'esquarteressin. Marguerite Poret, admeteu que és aquest el llibre que el bisbe de Cambrer va condemnar? Cap home no tenia autoritat sobre elles, perquè la majoria eren vídues o joves solteres que portaven una vida de celibat voluntari per no dependre tampoc de l'amor a la carn.